Bueno, som el Joan i l'Arnau i aquesta és la cuina de l'Alcura. Bé, tenim exactament, Joan, digues, quants d'aquests? Això, en total en meitats pels petits, Vale, en tenim 44 en total. Vale? Sí, així els fem així, ens sobren de sobre. Vale, i que donem canya. Ara sí que sí, entrem ja a la cuina per cuinar realment, fins ara només hem fet un cafè. Cafè! Hauríem de netejar-lo per anar bé. Com la millor cuina de la història. Ara començarem a tallar unes pastanagues. Això és una mica d'aquest banc i així en plan... I res, anem a veure si intentarem que ningú es mori de gana. Esperem. Tanquem connexió. Tanquem connexió. No sé parar la càmera! No sé parar la càmera! No sé parar la càmera! On som és amb aquest gorro? Estic gravant? Perfecte. Que es vegi borrós és la càmera o és... És possible que sigui la càmera, aquest moment no és que sigui Ara molt està bé. guai. Sincerament. Però bueno. L'Arnau tallant el pa. Sí, tallant el pa. Ara, torni. És que es veieu superborrós. Bueno, sempre... L'Arnau tallant el pa. Toma dos. Moment de feina. Xan, xan, xan! Toma dos de que tomis dos llasques de pa. La luz! La luz! Ai, s'ha apagat el llum. Tornem. Ara sí. On és? La luz! Sigue la luz! La luz! I ara, el sopar. És la solució dels nostres problemes. Nens! Bueno, I el millor de tot... Ahà! és tot poderós. Petó. Sí. És lo que hay. Oh, això que m'ho has arrentat? Bueno, una aigüeta, ni que sigui un drap així, guai, sí. Bueno, ja ha acabat el dia d'avui, ha acabat la nit, cago en la puta. Jo estic fet polvo. Tu què tal? Tu què tal? Bueno. Ha anat, tot i això, ha anat prou bé, jo crec.
I excepte pels plàtanos zombis. Putos plàtanos zombis! Putos plàtanos zombis! Putos plàtanos zombis! Però bueno, a part d'això, que ens ha putejat mil, hem hagut de pillar iogurt. Part d'això, bé. Però bueno, tu, aquí estem donant-ho tot i res, ara hi ha reunió, dormir i demà serà un altre dia, esperem que vagi millor. Mátenme. Pipas pa'l pájaro. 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 Pipas para, pipas pa'l pájaro. Y también jabón. Jabón pa'l pájaro. Jabón pa'l pájaro. Jabón pa'l pájaro. Jabón pa'l pájaro. Ay, Dios mío. What the fuck say? What's up, bitches? Bueno, que sapigueu que som la polla. La polla. La polla. Ens hem despertat més d'hora que ningú mitjones que els monitors. Bueno, que encara potser ni s'han despertat, Jo crec que no, Jo crec que no. Una colla de fills de la gran... Bueno, que ens hem despertat a 7:45 per sortir a les 8 a pillar pa al forn, que no sabíem ni si el trobaríem, ni si estaria obert, ni si tindríem pa. I tu? No esmorzar que ens fotrem avui, com nena. I ja per celebrar el metllat, coca de vidre d'aquesta així, guaiona, de suc de pepi. De vidre. De vidre! Menjar vidre, sí, vikingos, sí, recordar les vidres a la sang, penes. Bueno, qüestió que som uns bosses. No, anem baixant per aquí. Anem baixant per aquí. Baje usted. Baje usted. No os haga daño. Aquest mòbil s'està fotent borrós ja. I... que res, que som els putos. Però... I res, si he fotut un dit pel mig o no s'ha vist bé aquest vídeo és perquè m'estic gravant a mi mateix i costa molt. Vale? Sí? No sé on està la càmera aquí. Hala. Uf, peti. Això és horrorós, però la Raó ha fet un descobriment. Si cal, ho gravaré un altre vídeo perquè és un bec millor. No, si m'ho quedar secret. Un cabàs, gallina. No te acerques nunca a las gallinas. Pollastre! Huye de las gallinas. Pollastre! Te quedas avisado. Pollastre! Pollastre! Una campana. Els pollastres són malvats. És un símbol del diable. I nosaltres estem allà. Aquesta és la nostra casa. Aquí? Com ho saps? El Jaumet s'ha despertat. Jaumet! Saluda! Vale. Pues mira, un sí que s'ha despertat. Iuhu! Som uns fucking bossos, No sé si havia passat mai una cosa tan bèstia en una sortida conjunta. És que, vaya colla de sapastre, un banc! Abajo los bancos! No els rescatem! Puta merda, bancs! Puta merda, bancs! Revolució, som uns... revolucionaris! Vete pel cul sistema! Dic que em mato! Sopa del vespre, sopa del vespre, però és al migdia, sopa. Sobretot si té pilota. Han cantat? No ho sé si han cantat. Jo diria que sí, jo diria que els he sentit. Jo diria que saben burros. Pues sort els de la casa que ens han fet aquesta sopeta, bueno, que ja la tenien i ens n'han donat, són uns cracs, són uns campions. I nosaltres també. Talleu connexió fins la propera, no sé quan serà, potser no serà mai.
Què? Hielo frito, nen, hielo frito. Anem a frito. Hielo frito. Déu meu. I aquí estem el nostre darrer dia a la cuina fent intendència. On el menjar desapareix. En euros, Després s'ho multiplica. cabal, zona petita. Bueno,